Aprofito també per recomanar-los en aquest punt, especialment doncs, als diputats i diputades representants del Pirineu i també de l'Aran, la lectura íntegra de l'article d'Alba Alegret, que va treure aquesta mateixa setmana, que és una jove del Pallars, que es va publicar ahir al Pallars Digital. El títol diu «L'odissea de ioga al Pallars» i diu: «Després de fer un retrat amb dades a la mà de la impossibilitat per una persona jove de llogar habitatge a preu assequible, el que ens recomana és que potser començaria a ser hora que les administracions locals i comarcals, en comptes d'invertir tant en turisme, comencessin a dedicar esforços a fer polítiques d'habitatge, a fer un cens real d'habitatges buits, a oferir una borsa de lloguer social a tot el territori, a potenciar models de tinença alternatius d'habitatge, a pressionar les entitats bancàries que tenen pisos buits al seu municipi, a tenir desgranats els motius pels quals el lloguer és tan complicat al territori. En definitiva, a invertir recursos humans i econòmics per aconseguir que qui vulgui venir a viure al Pallars pugui fer-ho, que falta ens fa». Això és el que comenta Alba. I és la literalitat d'una veu del Pirineu, com li agrada, per cert, doncs, en aquest cas, al diputat Marquès, la que ens convida a pensar que si posessin la meitat de l'entusiasme que van esmerçar per uns Jocs Olímpics insostenibles en afrontar l'urgència habitacional, potser sí que milloraríem la vida de les joves i els joves del Pirineu.